Paisatges Vius és una entitat sense ànim de lucre dedicada a la conservació activa de la natura de manera compatible amb les activitats socioeconòmiques que es desenvolupen al territori, les agrícoles, les ramaderes, les turístiques, les forestals. Actualment és molt difícil trobar pastures naturals al Collsacabra, ja que la majoria de llocs on és possible la mecanització han estat transformades en pastures intensives, és a dir, llocs que es llauren, es ressembren cada certs anys i això comporta una homogeneïtzació i una pèrdua de diversitat florística. Per una persona del carrer és molt difícil diferenciar una pastura natural d'una pastura intensiva, ja que la major part de l'any estan verdes. És a la primavera quan hi ha la floració que ens adonem de les diferències. En un prat natural veiem una explosió multicolor, en canvi en una pastura intensiva segueix sent verda i l'únic que destaca és potser el color groc dels pixallits. A més, no només parlem de flors, sinó que en una pastura natural l'abundància d'insectes, de papallones, de bellots, d'abelles, de coleòpters, és molt més elevada que en una pastura intensiva. Els objectius del projecte Pastures Vives són tres. En primer lloc, localitzar i establir cors de custòdia amb aquelles pastures naturals que encara es conserven al Collsacabra i al seu entorn, amb un objectiu doble. Primer, conservar-les a llarg termini i segon, que ens nodreixin de material vegetal per tal que el puguem aplicar a pastures receptores, és a dir, actuaran com a prats donadors. El segon objectiu és localitzar i establir acords de custòdia amb propietaris i gestors que ens permetin utilitzar alguna de les seves pastures intensives degradades per poder-les recuperar aprofitant aquest material vegetal de les pastures donadores. I finalment, el tercer objectiu en aquesta primera fase és dissenyar un protocol experimental per tal de tastar diferents tècniques de restauració de pastures que es desenvolupen o que s'han dut a terme a Europa però que no s'han provat mai en climes mediterranis. Per assolir els objectius es van utilitzar unes tècniques de restauració basades en aplicar material vegetal d'uns prats donadors ben conservats a uns prats receptors que són els que volem restaurar. La primera tècnica que s'utilitza és l'escampada de palla. L'escampada de palla consisteix en fer bales de palla de les pastures donadores en aquella època de l'any en què hi ha més producció de llavors, que és a mitjans de juliol, i aquesta palla reservar-la i aplicar-la a les pastures receptores, escampant-la de manera homogènia amb una densitat determinada perquè totes les llavors caiguin a la parcel·la. La segona tècnica és la sembra directa de llavors. En aquest cas el que fem és recollir manualment llavors ja molt dirigides a les plantes que ens interessen i després sembrar-les en la parcel·la receptora. I la tercera tècnica, una mica més invasiva, és agafar pans de terra i aplicar-los a les pastures receptores fent forats al terra i canviant l'herba del receptor amb el donador. Aquesta només és la primera fase del projecte. Esperem que els resultats d'aquest estudi experimental ens serveixi per definir un protocol de restauració de pastures, de manera que això pugui ser replicat a gran escala. El nostre repte està en establir tants acords de custòdia com sigui possible per tal de poder tenir una xarxa de parcel·les on s'hagi fet aquesta restauració florística i tenir una bona representació de prats i pastures seminaturals al territori.